professors d'aquest any som els nens i nenes de sisè i us garantim que no us avorrireu. La Maite té un somriure ideal i per això és tan especial. Mr. Paco, ets molt bon anglès i després ho fas tot molt bé. L'Alba de cinquè, m'agrada com vesteixes, m'agrada com ets i a més em caus molt bé.
mira.